Vostès saben que arrel de la publicació del passat 18 de gener d'una notícia a la revista cultural que es diu Fora un Grama, on s'explicava la història d'un quadre del senyor Francesc Serra, que vivia a Granollers, que va ser donat per la família al Museu de Granollers ara fa 3 anys, jo mateixa, com a regidora i membre del patronat del Museu de Granollers, me'n vaig interessar i vaig parlar per telèfon amb la directora del museu, que em va indicar que aquest quadre, de moment, no estava, en aquell moment, el mes de gener, no estava previst exposar-lo. Aquest quadre, vaig treure el tema, aquest és un quadre que es diu La Massacre, que va representar la República Espanyola a la Fira Internacional de Pittsburgh durant la Guerra Civil, igual que el Picasso va representar també la República Espanyola a la Internacional de París. Llavors vaig treure aquest tema perquè em sembla que és un quadre rellevant, no, i que la història és bonica, i vaig treure el tema a la Comissió Informativa de Creativitat i Promoció Econòmica el dia 6 de febrer d'aquest any. El seu president i el regidor Álvaro Ferrer m'indicà expressament, i així es recull a l'acte, per això la pregunta va sobre això, m'indica expressament, i l'acte ho recull textualment, ho llegeixo, els càrrecs electes no s'han d'adreçar mai directament al personal de l'Ajuntament i encara menys trucar-los al seu telèfon. Afegeix que per dirigir-se al personal tècnic s'han d'adreçar a l'equip de govern prèviament i ells ja gestionaran les necessitats que tinguin. Repeteixo que això figura així a l'acte de l'esmentada comissió informativa i consultant el ROM al respecte i el seu article 8è, punt segon, posa: els regidors o regidores podran demanar l'assessorament del personal municipal per a l'exercici de llur funció. La pregunta és, des de l'apreci personal que li tinc i la valoració positiva que sempre he fet des de l'esport a la ciutat de Granollers, es ratifica realment en aquestes paraules transcrites, tot i que ens semblen que puguin ser coercitives respecte a les funcions de regidors electes a l'oposició, o creu que s'haurien de matisar o rectificar-les? Aquesta és la nostra pregunta. Gràcies. Té la paraula el regidor Álvaro Ferrer. Endavant. Jo el que li vaig dir és que no es pot trucar al telèfon personal d'una treballadora municipal. Venia en aquesta línia. Si s'ha de corregir i rectificar, no tinc cap problema. Si m'he equivocat en alguna cosa, corregir-la. Però sí que li recordo, i era la intenció, que no es podia trucar al telèfon personal d'una treballadora, en aquest cas de la directora del museu municipal. Granollers Primàries.